segon any consecutiu, el Reial Club de Polo de Barcelona va organitzar el Campionat d'Espanya de salts absoluts. Durant 4 jornades, els millors genets i amazones del panorama nacional es van enfrontar a la pista del club barceloní. La competició, en la seva edició número 52, va començar amb una primera prova qualificatòria de velocitat i habilitat, en què van prendre part 17 binomis, entre els quals va començar a sobresortir l'asturià Sergio Álvarez, que presentava així la seva candidatura al títol de campió estatal. Simultàniament al Campionat d'Espanya es va disputar a les mateixes instal·lacions una competició complementària amb la participació de més de 150 binomis. En la prova gran d'1,40 metres, disputada pel barem A amb cronòmetre, es va imposar l'amazona del club barceloní Diana Piera, muntant l'E-Kentucky d'Auroà. Amb 1,30 m, prova en 2 fases especial, va guanyar Laura Roquet, amb Gracie Puigroch, mentre que Aina Sukrana, muntant Rebel Return, va ser la millor de la prova sobre U20. Aquests joves genets i amazones van poder compartir espai amb els millors de tot l'estat, com Antonio Mariñas, que muntant Cash and Go, i gràcies a la seva victòria en l'última prova qualificativa, es va endur la medalla d'or del Campionat d'Espanya absolut de salt. Había un poco de incertidumbre de cómo iba a reaccionar el caballo dentro, porque todavía en todo el año no había hecho ninguna prueba de este nivel, pero la verdad que el caballo desde el primer día lo noté bien, saltó muy bien, queriendo hacer las cosas bien, y luego, bueno, al final un campeonato como cualquier prueba, todo es difícil de ganar, hay que hacer las cosas bien y luego también pues tener esa pizca de suerte. El genet extremeny va executar 2 extraordinaris recorreguts en les 2 mànegues de la final. Un punt de penalització per excés de temps li va valdre no només la victòria en la prova, sinó la seva primera medalla d'or en la categoria absoluta. Sergio Álvarez, que amb Zipper partia com a gran favorit, encapçalant la classificació provisional, no va tenir massa sort en l'última prova del campionat. El genet asturià va fer caure 2 obstacles en la primera mànega que el van desplaçar a la segona posició del campionat, i tercer en la qualificativa, ex aequo amb Borja Fernández Tubau i Cristina Buti. Cal destacar la 5a plaça al campionat de la jove amazona catalana Laura Roquet, que va tenir una magnífica actuació muntant Quilate del Duero. Estava molt tècnic, el recorregut s'havia de fer, hi havia diversos salts a 1,60 m i la veritat que el meu cavall ha respost molt bé. La propera gran cita eqüestre a la pista olímpica del Reial Club de Polo serà la Furusija Nations Cup Jumping.